Descobrint l'univers. Benvinguts a Descobrint l'univers, el podcast de l'Astronòmica de Sabadell. En el capítol d'avui parlarem d'astronàutica. També comentarem les últimes notícies sobre l'univers i, per acabar, us explicarem la vida d'una altra gran dona astrònoma. Ara sí, comencem. Notícies. En flames i en procés de ruptura per la seva companya estel·lar. Es troba un sistema format per una estrella nana blanca i un objecte petit, possiblement un planeta, tan pròxims que el segon és abraçat per la radiació de l'estrella, fent que la seva atmosfera s'evapori. Totes les estrelles amb una massa inferior a 8 vegades la del Sol acabaran la seva vida com a nebuloses planetàries formades per una estrella nana blanca al nucli pelat de l'estrella després de l'expulsió de les seves capes exteriors, envoltada d'un embolcall fluorescent. En un període d'uns 20 a 30.000 anys, la nebulosa es dissiparà i la lluentor de l'estrella central s'anirà extingint. No obstant això, aquest escenari pot admetre altres figures. Un grup científic internacional en el qual participa l'Institut d'Astrofísica d'Andalusia, IAA-CSIC, ha trobat un objecte entorn d'una nana blanca que està rebent incessants ràfegues de calor i radiació i que està en procés de ruptura a causa de la forta estirada gravitatòria de la seva companya. L'equip va emprar l'Observatori de Raigs X Chandra, NASA, i el XMM Newton, S, per a investigar l'activitat inusual en raigs X de 3 estrelles nanes blanques. En general, les nanes blanques emeten raigs X de baixa energia que els investigadors van observar en la seva mostra. No obstant això, aquestes nanes blanques també mostraven una emissió en raigs X sorprenentment intensa a energies més altes. Una de les nanes blanques va destacar entre el grup. Denominada KPD0005-5106, presentava una emissió de raigs X d'alta energia que augmentava i disminuïa regularment en lluentor cada 4,7 hores. Aquest flux i reflux recurrent en raigs X indica que KPD 0005-5106 presenta un objecte en òrbita al seu voltant, bé una estrella de molt baixa massa o un planeta. Desconeixíem que aquesta nana blanca tingués un company, fins a veure les dades de raigs X, apunta Yu Hua Chu, investigadora de l'Institut d'Astronomia i Astrofísica de l'Acadèmia Cínica ACIAA a Taiwan, que encapçala l'estudi. Ho hem buscat amb instrumentació òptica, però no ho hem detectat, cosa que significa que es tracta d'un objecte molt tènue, una nana marró o un planeta. KPD 0005-5106, situada a la nostra galàxia a uns 1.300 anys llum de la Terra, és una de les estrelles nanes blanques més calentes i conegudes, amb una temperatura superficial d'uns 200.000 graus centígrads. En comparació, la superfície del Sol està a uns 5.500 graus. Aquest objecte company es troba a uns 800.000 quilòmetres de la nana blanca, a només una trentena part de la distància de Mercuri al Sol, apunta Jesús Toalà, investigador de la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic, que participa en el treball. Sigui el que sigui aquest objecte, està rebent enormes dosis de radiació molt energètica. L'equip científic va analitzar l'escenari més plausible d'acord amb les dades que afavoreix la hipòtesi que es tracti d'un planeta amb la massa de Júpiter i no una estrella de molt baixa lluentor o una nana marró. En els seus models, la nana blanca absorbiria part del material del planeta, un procés que preveu un termini d'uns centenars de milions d'anys abans de ser finalment destruït. El material es recargola al voltant de la nana blanca, la qual cosa produeix la lluentor en raigs X que Chandra i XMM Newton van detectar. Assistim a la desaparició lenta d'aquest objecte, que bàsicament s'està destrossant per constants forces gravitatòries, assenyala Martín A. Guerrero, coautor de l'Institut d'Astrofísica d'Andalusia. Les observacions indiquen que les altres dues nanes blanques de la mostra, que es consideraven objectes solitaris, presenten una emissió de raigs X similar a la del KPD 0005-5106, de manera que podrien tenir també companys febles, possiblement planetes. Un treball recent, en el qual ha participat també l'Institut d'Astrofísica d'Andalusia, ha demostrat que un planeta pot sobreviure a l'evolució d'una nana blanca a través de la seva fase de gegant vermella. No obstant això, aquest planeta orbita la seva estrella a una distància mínima d'unes 3 vegades la que existeix entre la Terra i el Sol, molt major que l'observada per Yu Hua Chu i el seu equip. Així, es fa necessari el desenvolupament de més models teòrics sobre l'evolució de les estrelles dobles per a comprendre com un planeta o una estrella de baixa massa podria acabar tan a prop de la nana blanca.
una estrella quàdruple amb una variable eclipsant molt excèntrica. Fa poques setmanes comentàvem aquí el descobriment d'un sistema sèxtuple molt peculiar. Doncs bé, ara s'acaba de publicar el descobriment d'una estrella quàdruple amb una variable eclipsant molt excèntrica. El treball està signat per l'astrònom americà Hahn i per un grup d'astrònoms col·laboradors americans, hongaresos, txecs, danesos, amb 3 astrònoms amateurs que també signen el treball. S'han basat en dades del satèl·lit TESS sobre l'estrella TIC 121.088.960 i l'estrella TIC amb el mateix número però acabat amb 59. De l'anàlisi de les corbes de llum han deduït un model que seria format per una estrella quàdruple amb una configuració de 2 més 1 més 1. Han construït un model que després han posat a prova mitjançant telescopis terrestres que han observat el sistema i han confirmat la previsió feta per Hahn i col·laboradors. Totes aquestes estrelles són nanes vermelles. En primer lloc, hi ha un eclipsant amb una òrbita molt excèntrica, formada per estrelles molt petites, de 0,19 i de 0,14 masses solars. Aquesta eclipsant estaria relacionada gravitacionalment amb les estrelles més grans del sistema, que tindrien una massa de 0,43 i de 0,39 masses solars. És a dir, la quàdruple són totes nanes vermelles d'una baixa massa. El model que proposen estaria format, en primer lloc, per una estrella triple que anomenaríem A-C, on C seria l'eclipsant, formada per les estrelles CA i CD. AC giren al voltant d'un centre de gravetat comú amb un període de 10 anys. Al mateix temps, les eclipsants CA i CD giren al voltant del seu propi centre de gravetat comú en un període molt més ràpid, de només 3 dies. Aquest conjunt, AC, l'estrella triple, giraria amb l'estrella B en un centre de gravetat comú en un període molt més ampli, en aquest cas en un període de 8.000 anys. Un telescopi de l'ESO descobreix la parella de forats negres supermassius més propera trobada fins al moment. Utilitzant el Very Large Telescope de l'Observatori Europeu Austral, VLT de l'ESO, un equip d'astrònoms ha revelat la presència de la parella de forats negres supermassius més propers a la Terra mai observats. Els dos objectes també tenen una separació molt més petita que qualsevol altre parell de forats negres supermassius prèviament observats, per la qual cosa acabaran fusionant-se en un forat negre gegant. Situat a la galàxia NGC 7727, a la constel·lació d'Aquari, el parell de forats negres supermassius està a uns 89 milions d'anys llum de distància de la Terra. Encara que això pot semblar llunyà, supera el rècord anterior de 470 milions d'anys llum per bastant marge, la qual cosa fa que aquesta nova parella de forats negres supermassius sigui la més pròxima a nosaltres fins ara. Els forats negres supermassius s'amaguen en el centre de les galàxies massives i, quan dues d'aquestes galàxies es fusionen, els forats negres acaben en curs de col·lisió. El parell de NGC 7727 va batre el rècord de la separació més petita entre dos forats negres supermassius, ja que s'observa que estan a només 1.600 anys llum de distància en el cel. És la primera vegada que trobem dos forats negres supermassius que estan tan a prop l'un de l'altre, menys de la meitat de la separació del posseïdor del rècord anterior, afirma Karina Vogel, astrònoma de l'Observatori d'Estrasburg a França i autora principal de l'estudi publicat en línia avui a la revista Astronomy and Astrophysics. La petita separació i la velocitat dels dos forats negres indiquen que es fusionaran en un forat negre monstruós
probablement dins dels pròxims 250 milions d'anys, agrega el coautor Holger Baumgart, professor de la Universitat de Queensland, Austràlia. La fusió de forats negres com aquests podria explicar el procés de formació dels forats negres més massius de l'univers. Vogel i el seu equip van poder determinar les masses dels dos objectes observant com influeix l'atracció gravitacional dels forats negres en el moviment de les estrelles que hi ha al seu voltant. Es va descobrir que el forat negre més gran, situat just en el nucli de NGC 7727, tenia una massa gairebé 150 milions de vegades la del Sol, mentre que el seu company té 6,3 milions de masses solars. És la primera vegada que les masses es mesuren d'aquesta manera en el cas d'una parella de forats negres supermassius. Aquesta gesta va ser possible gràcies a la proximitat del sistema a la Terra i a les detallades observacions que l'equip va obtenir a l'Observatori Paranal a Xile utilitzant l'instrument MUSE, Multi-Unit Spectroscopic Explorer, explorador espectroscòpic multiunitat, instal·lat a l'UVLT de l'ESO, un instrument amb el qual Vogel va aprendre a treballar durant la seva etapa com a estudiant a l'ESO. El mesurament de les masses amb MUSE i l'ús de dades addicionals del telescopi espacial Hubble de la NASA va permetre a l'equip confirmar que els objectes de NGC 7727 eren, de fet, forats negres supermassius. La comunitat astronòmica sospitava que la galàxia albergava dos forats negres, però no havien pogut confirmar la seva presència fins ara, ja que no es veuen grans quantitats de radiació d'alta energia provinent del seu entorn immediat, la qual cosa, d'una altra manera, els delataria. La nostra troballa implica que podria haver-hi moltes més d'aquestes relíquies fruit de fusions de galàxies i poden contenir molts forats negres massius ocults que encara esperen ser trobats, afirma Vogel. El nombre total de forats negres supermassius coneguts a l'univers local podria augmentar en un 30%. S'espera que la cerca de parelles de forats negres supermassius ocults de manera similar faci un gran salt endavant amb el telescopi Extremely Large Telescope de l'ESO, que començarà a operar a finals d'aquesta dècada en el desert d'Atacama a Xile. Segons el coautor Stephen Miesk, astrònom de l'ESO a Xile i cap d'operacions científiques de l'ESO a Paraná. La detecció d'aquesta parella de forats negres supermassius és només el començament. Amb l'instrument Harmony del ELT podrem fer deteccions com aquesta considerablement més enllà del que és possible actualment. L'ELT de l'ESO serà fonamental per a comprendre aquests objectes. L'atmosfera incerta del planeta H del sistema TRAPPIST-1. El sistema TRAPPIST-1 va ser descobert per Gillon el 2016. Es tracta d'una estrella d'espectre M8, és a dir, d'una nana vermella, situada a 39 anys llum, força prop de la Terra. Es tracta d'una estrella freda. Només té 2.560 graus de temperatura en la seva superfície, molt menys dels 6.000 graus del nostre Sol. També és una estrella molt més petita, una dècima part de la massa solar. El que sabem també és que TRAPPIST-1 ha tingut una història turbulenta. Mils de milions d'anys de fortes emissions ultraviolades i de llamarades estel·lars que poden haver provocat una molt dura erosió en les atmosferes dels planetes que l'envoltin. I és que TRAPPIST-1 té una edat d'uns 8.000 milions d'anys, que és quasi el doble de l'edat del sistema solar. I això fa que hagi tingut temps per erosionar molt i molt els seus planetes. Ara parlarem del planeta H. És el més extern, el més llunyà de l'estrella i també el més petit dels que es coneixen al voltant de TRAPPIST. El seu radi és del 75% del de la Terra i la seva massa del 33%. Ara, un equip d'astrònoms dirigits per en Gressier de la Universitat de la Sorbona de França, a París, han estudiat l'atmosfera d'aquest planeta mitjançant l'espectre infraroig mitjançant el telescopi Hubble, a l'HST. La veritat, però, és que els resultats són força incerts i podríem dir que decepcionants,
malgrat el treball i l'entusiasme d'aquest grup, no han pogut determinar amb exactitud quina atmosfera pot tenir aquest planeta. Han estudiat 6 possibles configuracions i al final han arribat a 2 possibles alternatives. Una seria la d'una atmosfera externa rica amb carboni i oxigen i també nitrogen. Però aquesta possibilitat és dubtosa. Podria ser que l'espectre detectat fos resultat de la contaminació de l'espectre de l'estrella en les mesures. L'altra possibilitat és de que realment el planeta H de Trappist no tingui atmosfera, que l'hagi perduda per aquesta forta erosió provocada per les llamarades estel·lars de la llarga vida de Trappist 1. Bé, doncs tenim aquí un interrogant força gran i sembla que no es podrà clarificar si no és amb el telescopi James Webb, que en pocs dies sortirà de la Terra i esperem que sigui amb èxit, ja que ens calen les seves mesures per poder clarificar quina atmosfera tenen els exoplanetes propers. Astronàutica. Enèsim retard de l'Space Launch System. Un dels principals arguments esgrimits fa més d'una dècada per construir un vehicle de llançament derivat del transbordador espacial, o Shuttle Derived Launch Vehicle, era que estalviaria costos de desenvolupament, ja que podria aprofitar les tecnologies existents. En la pràctica, ha quedat demostrat que l'únic que ha aconseguit és mantenir llocs de treball en les circumscripcions d'un grapat de congressistes i senadors influents, ja que la reutilització del material del transbordador espacial ha dut més maldecaps que beneficis, des del disseny de l'Ares 1 fins als nostres dies. Aquesta vegada, el responsable de l'enèsim retard en el Space Launch System és l'RS-25, la nova versió del motor principal del transbordador espacial, actualitzada per anar en els coets de nova generació de la NASA. L'administrador de l'Agència Espacial Nord-Americana, Bill Nelson, que en la seva anterior carrera com a senador per Florida va ser un dels principals artífecs d'aquest desastre, va anunciar el dimarts 7 de desembre que la NASA endarreriria el trasllat del coet de la missió Artemis 1 a la plataforma de llançament fins al gener de l'any que ve, a causa d'un problema amb el controlador d'un dels motors RS-25. Es tracta d'un component d'aviònica que gestiona el funcionament del motor i es coordina amb altres sistemes d'aviònica, que en l'última prova, duta a terme a finals de novembre, no es va comunicar amb els ordinadors de vol. La causa de l'error encara no es coneix amb certesa, però l'Oficina de Motors de Combustible Líquid de la NASA l'està investigant en col·laboració amb el contractista principal de l'RS-25, Aerojet Rocketdyne, per determinar si es tracta d'un problema real del motor o si té a veure amb el subministrament d'energia dels equips de terra. Com a conseqüència de tot això, ara mateix és extremament improbable que l'SLS pugui enlairar-se en la propera finestra de llançament, que estava originalment prevista per al mes de febrer del 2022. Aquesta nova mala notícia ve en un moment en el qual el programa Space Launch System es troba sota la lupa a Washington, on una auditoria de l'Oficina de l'Inspector General dels Estats Units ha destapat encara més sobrecostos en el projecte i ha pronosticat, com a mínim, 2 anys més de retard en l'assoliment dels seus objectius. Segons l'auditoria, el creixement descontrolat del cost dels coets amenaça cada vegada més la capacitat de la NASA de fer front a les seves necessitats financeres en altres àmbits, com ara l'exploració del sistema solar amb sondes i altres programes de recerca científica. Dones astrònomes. Lisa Randall, la física teòrica de la seva generació. Lisa Randall, nascuda a Nova York el 18 de juny de 1962,
fa servir l'escalada per no pensar i alliberar-se de preocupacions o distraccions. El 2019 va anar a escalar a Montserrat, cosa que no entrava als seus plans, però que se li va oferir ja que es trobava a Barcelona. Li agrada molt la música i creu que les lletres de les cançons són una forma molt poètica de jugar amb les paraules. De fet, un dels seus llibres es titula com una cançó de Guns N' Roses. És una física teòrica nord-americana, especialitzada en la física de partícules i cosmologia. Ha treballat en diversos models de la teoria de cordes intentant explicar el funcionament més íntim de l'univers. Va ser la primera dona en ocupar un lloc en el Departament de Física de la Universitat de Princeton i la primera dona física teòrica en el MIT i la Universitat de Harvard. A l'edat de 18 anys va guanyar el primer premi en el concurs de talents científics Westinghouse. Es va llicenciar a Harvard el 1983 i va aconseguir el doctorat en física de partícules el 1987 sota la direcció de Howard Georgi. Al gener de 2006 va ser nombrada a la revista Newsweek com una de les més prometedores físiques teòriques de la seva generació. Després d'obtenir el doctorat, va ser professora al MIT i a la Universitat de Princeton abans de tornar a Harvard el 2001. Investiga sobre física de partícules i cosmologia a Harvard i també treballa com a professora de física teòrica. La seva investigació es centra en les partícules elementals i les forces fonamentals, incloent una varietat de models que suposen espais amb diverses dimensions addicionals, formulant així el famós model Randall-Sundrum, publicat el 1999 juntament amb Raman Sundrum. També ha treballat en camps com la supersimetria, el model estàndard, la inflexió còsmica o la relativitat general. Ha escrit llibres com Passatges deformats, que es va incloure a la llista dels 100 llibres més notables del 2005. Al març del 2019 va ser investida com a doctora honorífica per la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment viu amb emoció grans descobriments com la detecció d'ones gravitacionals. Estem just al principi, és apassionant, diu Randall. I fins aquí el podcast de l'Astronòmica d'avui. Espero que l'hagueu gaudit moltíssim. I no oblideu de revisar tots els nostres perfils a les nostres xarxes socials, Instagram, Twitter i el nostre canal de YouTube, o consultar la nostra web per no perdre-us res del que fem a l'Astronòmica. I res més per avui. Fins al proper número. Adeu!